De fet, d'investidura en vam parlar molt poc, per no dir gairebé gens. I m'ho haig de creure? S'ho ha de creure perquè és veritat, efectivament. Estem a l'espera d'esdeveniments avui, tant per part de l'Estat, en relació a la reforma de la llei de presidència, com esdeveniments que es puguin derivar de la decisió del president Puigdemont pel que fa a la seva proposta de cara a la investidura. Sobretot del que vam parlar ahir, amb el conjunt dels actors polítics de l'independentisme, és de com encarem la construcció de la república en la propera etapa política. D'això és el que estem parlant principalment. Es van reunir, per tant, llavors, entenc, amb Junts per Catalunya i amb Esquerra? No, amb Esquerra no ens vam reunir de forma bilateral, però sí que en les darreres hores tenim converses per diferents canals amb el conjunt, com li deia, dels actors polítics, no només partits, sinó societat civil, per veure com encarem, insisteixo, aquest nou cicle polític en què l'objectiu és construir república. I en aquest sentit, la possible investidura d'una presidència de la Generalitat és un aspecte més dels molts que configuren aquesta estratègia per construir república. Miri, doncs aparquem un moment la investidura, que hi anirem, i tibem aquest fil, perquè una de les preguntes que es pot fer moltíssima gent és com s'encara, efectivament, o com encaren els tres partits independentistes aquest nou cicle, quan una part d'aquest independentisme i d'aquests partits, alguns explícitament, de fet, menys la CUP, sembla que renuncien a la unilateralitat, a la desobediència, i, en canvi, la CUP no. Per tant, digui'ns-ho vostè, com l'encara? És a dir, què passa si l'hegemonia independentista es trenca una mica? No en l'objectiu final, però sí en el com arribar-hi. Clar. Miri, el que hem d'assumir és que entrem en un nou cicle polític, en una etapa política nova, que ve caracteritzada principalment per dos aspectes. Un, la repressió per part de l'Estat espanyol sobre l'independentisme en general i la seva intervenció, que segurament no acabarà, sobre les institucions catalanes. Aquest és un aspecte important que ho condiciona tot. I un altre aspecte molt important, que nosaltres no hi estem d'acord i no el voldríem, però és una dada, i és la decisió de Junts per Catalunya i d'Esquerra, si més no en el curt termini, d'abandonar la unilateralitat i la desobediència. Sigui dit per endavant, nosaltres pensem que si volem arribar a la república i a la independència efectives, l'única via, segur, serà la unilateral i la de la desobediència, cosa que en aquests moments Junts per Catalunya i Esquerra no assumeixen. Aquests dos aspectes són els que ens col·loquen, vulguem o no, en un nou escenari polític, en el qual també, si em permet, vull destacar una última qüestió. És veritat, ho hem d'assumir, ho hem de reconèixer, que l'independentisme no ha assolit plenament el poder polític, el control del territori, l'hegemonia a Catalunya, malgrat tenir majoria parlamentària, malgrat l'1 d'octubre i malgrat tenir una hegemonia evident a nivell de mobilització social. Però no s'ha confós la majoria parlamentària amb la majoria social? Ho dic perquè... Fixi't, del que li parlo és de majoria parlamentària, de la legitimació per un referèndum i de l'hegemonia a nivell de mobilització social. De la legitimació que se l'atorguen vostès, efectivament. No els hi atorga ningú més. No, efectivament, sí, i l'assumeixo plenament, i me la crec absolutament. Però fixi's que tenint aquests tres factors a favor, encara no ha estat possible, diguéssim, la presa del poder a nivell democràtic per part de l'independentisme. En aquest sentit, Junts per Catalunya i Esquerra haurien de fer una reflexió perquè, tenint aquests tres factors a favor, encara no s'han donat les condicions, diguéssim, per fer aquest pas definitiu i materialitzar la república. És un debat important que s'ha de plantejar l'independentisme i és el de la presa del poder. Nosaltres ens comprometem a participar-hi i a implicar-nos-hi activament. Però el que també cal tenir en compte és que l'Estat, per més que ho ha intentat i ho està intentant, tampoc ha aconseguit l'hegemonia ni tenir el ple poder polític a Catalunya. Per tant, entrem en una fase d'inestabilitat. Encara el que ens toca és, després d'haver guanyat un referèndum, després d'haver proclamat la república el 27 d'octubre i després d'haver guanyat unes eleccions el 21 de desembre, ara el que ens toca és disputar el poder a l'Estat fins guanyar-lo i implantar la república definitivament. I això ho hem de fer
a través de diverses estratègies que, si volen, podem parlar tot seguit. I tornarem, perquè es fa una mica difícil de saber com seran aquestes estratègies a dins d'una legislatura autonòmica. Correcte. Ja ens ho explicarà vostè. Però deixi'm tornar a la investidura, no se m'escaparà sense parlar-ne. Estem pendents d'aquest pla D que mediàticament hem batejat. Aquest candidat continuarà comptant amb les abstencions de la CUP, sigui quin sigui el nom, perquè s'ha fet com una... Els periodistes, sobretot, ens hem dedicat a especular amb noms que ningú ens ha confirmat i que, a hores d'ara, si ens hem de creure el Sertadi ahir, no està decidit, i si està decidit, només ho sap Carles Puigdemont. Els vots de la CUP seran sempre 4 abstencions, sigui qui sigui aquesta persona? En principi, sí, òbviament. La militància de la CUP és sobirana per prendre en qualsevol moment la decisió que consideri oportuna, però avui per avui, tal com hem dit sempre, en principi no està previst, atès que, com ara li explicaré de seguida, des del nostre punt de vista, no hi ha cap canvi substancial a l'escenari que ho justifiqui. Precisament perquè nosaltres sempre hem dit que donaríem 4-6 a Puigdemont. Això seria el normal si es volgués assumir un inici de legislatura amb una vocació clarament republicana i, per tant, unilateral i desobedient. Voldria dir que investiríem aquell candidat que en aquests moments té major legitimació, independentment de que l'Estat no ho volgués. Però aquest no és el cas, perquè ni Junts per Catalunya ni Esquerra volen encarar l'inici de la legislatura d'aquesta forma desobedient i unilateral, cosa que nosaltres sí voldríem, per això hi donaríem 4-6. Atès que això probablement no serà així, el que segurament passarà és que, tot és molt incert, però el que sembla probable és que avui l'Estat invalidi la reforma de la llei de presidència i que el president Puigdemont proposi el seu pla D. Davant d'aquest escenari, que nosaltres no compartim, que no hi estem d'acord, nosaltres ens abstindrem. I sempre hem dit el mateix, sempre hem dit, sigui quin sigui el candidat i la candidata, perquè no és una qüestió de noms, nosaltres ens abstindrem. Només podríem canviar el sentit de la nostra votació si se'ns posés sobre la taula un programa d'acció de govern clarament rupturista, clarament republicà, cosa que fins avui no se'ns ha presentat. Per tant, en aquests moments no veiem motius per canviar el nostre sentit de vot i probablement seran 4 abstencions. És a dir, es mantindran amb 4 abstencions i si fossin a temps de presentar-los un programa rupturista, podrien convertir-se en 1 o 2 o 3 o 4 o 6. En 4 nos... Hauríem de consultar-ho a la militància. En cap cas, senyor Riera. No està previst en la mesura del que abans ja li he dit. Nosaltres sempre hem dit i reiterat per activa i per passiva que si el candidat no era Puigdemont, la CUP, fos quina fos la persona, ens abstindríem, perquè no és una qüestió de noms, és una qüestió del significat polític de la investidura i si aquest significat està en una línia republicana o no. I això pot passar de dues maneres. O bé perquè el candidat, en aquest cas Puigdemont, en si mateix representa una ruptura amb l'Estat, o bé perquè, sigui quin sigui el candidat o candidata, el programa de govern representa una ruptura amb l'Estat. Sembla ser que no passarà ni una cosa ni l'altra. Ja ens agradaria a nosaltres que tinguéssim la possibilitat d'investir un president que ja en si mateixa la investidura fos una ruptura amb l'Estat i que, a més, tinguéssim sobre la taula un programa republicà. Com que no serà ni una cosa ni l'altra, possiblement, tot és molt incert, possiblement nosaltres ens abstindrem. No veiem motius per canviar la nostra posició. Hi ha un factor, que no sé si podria ser un motiu o no, li pregunto, i és que perillin les delegacions de vot justament de Puigdemont i Toni Comín. Sembla que tot el calendari està previst perquè la votació es produeixi abans que això passi. Però si passés, ni que fos per accident, aquest seria un motiu per la CUP per canviar algunes de les seves abstencions per un sí, per no perdre la majoria independentista? En aquests moments no tenim previst aquest escenari. En principi, podrien haver-hi diversos factors que tinguessin com a conseqüència que, efectivament, aquests vots de Puigdemont i de Comín finalment no es poguessin exercir o, en cas d'exercir-se, no fossin validats per l'Estat. Però el que nosaltres considerem és que el més probable és que això no passi en aquests moments. És a dir, no tenim indicis en aquests moments sòlids o consistents que ens facin pensar que d'aquí, al moment d'una investidura, pugui succeir aquest fet que els vots de Puigdemont i Comín no es puguin exercir o, en cas d'exercir-se, no siguin vàlids, no siguin validables. Si passés... I, escolti'm, d'altra banda,
Puigdemont i Comín són persones electes democràticament i legítima pel poble el 21 de desembre, a més, amb molts vots. Per tant, nosaltres considerem que si volem enfocar una legislatura republicana i un procés de construcció de la república, el mínim que podem fer és fer valdre els drets civils i polítics de tots els candidats i candidates que, a més, han estat altament legitimats pel poble en unes eleccions. Per tant, aquests vots s'han de fer valdre. Aquesta seria, en cas contrari, una mínima desobediència que, si no es produeix, escolti'm, ja em dirà on som, no? Per tant, ni preveiem en aquests moments, ni tenim indicis de que això pugui passar, i cas que passés, hem de defensar els seus drets civils i els seus drets polítics per sobre de tot. Hem de fer que votin, perquè, escolti'm, si no, vol dir que entrem en una lògica de degradació democràtica que és inacceptable. Anem a una investidura aquest dissabte, senyor Riera? Podria ser. Insisteixo que estem a l'espera de que faci l'Estat i que faci el president Puigdemont, però és veritat que tant l'un com els altres poden prendre iniciatives durant el dia d'avui o en les properes hores que podrien precipitar, òbviament, doncs, tot el procés pel qual el president del Parlament iniciï consultes amb els grups parlamentaris, reuneixi la mesa i la Junta de Portaveus per tal de convocar un ple, tinguem ple, podria ser, durant el cap de setmana. Jo diria que entre avui i començaments de la setmana que ve es començaran a precipitar en aconteixements, probablement, insisteixo. Per tant, des del seu punt de vista, queda absolutament descartada la convocatòria d'unes eleccions? Insisteixo que en aquests moments tot és molt incert, però jo diria que, si parlem de probabilitats, en aquests moments sembla molt més probable que hi hagi una investidura que no pas que anem a eleccions. Entrem en quina hauria de ser, segons vostès, recordem, són 4 diputats dels 70 que conformen la majoria independentista en aquests moments al Parlament, la primera mesura d'aquest govern, no? I reprenem una mica com hem començat. Clar. Miri, nosaltres, la qüestió de la construcció de la república, i d'això és del que estem parlant en aquests moments amb el conjunt dels actors polítics i civils de l'independentisme, més que no pas de la investidura, la construcció de la república ha de passar per diverses estratègies o diversos factors que ens han de portar, efectivament, a disputar el poder de l'Estat en aquesta lluita, aquesta pugna per qui té el poder a Catalunya, fins a guanyar-lo definitivament i poder implantar la república i la independència de forma definitiva. Per un cantó hi ha tota l'acció antirepressiva. Aquí cal un front comú molt ampli de l'independentisme, per tant, a nivell nacional com internacional, fer una lluita antirepressiva que ens reforci políticament, no que ens afableixi. Això és molt important i, darrerament, creiem que anem en el bon camí. La declaració de Mireia Boya davant del jutge Llarena jo crec que és un bon indicador del camí que hem de seguir. Crec que hi ha un consens creixent en aquest sentit. D'altra banda, promoure un front social i polític democràtic al país el més ampli possible, el més plural i divers possible, més enllà de l'independentisme fins i tot, per defensar drets civils, drets democràtics, drets humans, davant doncs, la deriva antidemocràtica de l'Estat espanyol. D'altra banda, també és molt important que puguem actuar conjuntament a nivell internacional, no només a nivell judicial, sinó a nivell de tots els organismes internacionals, i que això ho puguem fer conjuntament. D'altra banda, vaig acabant, però li vull desgranar d'entrada, com a mínim enumerar-los tots els factors. D'altra banda, la mobilització social, la mobilització civil i la desobediència civil. Això és fonamental, perquè, miri, tothom està d'acord en que quan el moviment social, la societat civil, es posa per davant, el procés d'independència avança amb més força i amb més velocitat i obliga els partits i les institucions a fer salts endavant. Per tant, ara és important que entrem en un nou cicle de mobilització popular i social, amb nous lideratges col·lectius que es regenerin, que es reforcin, que es renovin, i que col·loquin el moviment social i la desobediència civil per davant, i que això arrossegui els partits i les institucions cap a un nou moment en què puguem materialitzar la ruptura. D'altra banda, també és molt important que comencem a construir sobiranies, que comencem a construir sobirania, tant des de la Generalitat com des dels ajuntaments. És a dir, que desenvolupem polítiques públiques que ens donin força com a país, que ens permetin disposar d'estructures d'Estat. Li poso un exemple. L'escola catalana, TV3, la corporació, han resistit, estan resistint, malgrat els intents d'intervenció de l'Estat. Per què? Perquè són estructures públiques d'Estat, amb una forta identificació, amb una gran lleialtat i fidelitat dels seus treballadors i treballadores públics. Doncs això hauríem de fer extensiu a la resta de serveis públics i de recursos públics i estratègics del país, que siguin estructures públiques que ens permetin tenir sobirania. I acabo
Per una altra banda, també és molt important que des del nou govern i des del Parlament de Catalunya es comenci a legislar amb lògica republicana. Això vol dir, com a mínim, per començar, restituir totes aquelles lleis i decrets d'igualtat social, mediambientals, d'igualtat fiscal, de millores socials, d'igualtat entre homes i dones, etcètera, etcètera, tota la legislació social que vam aprovar en la passada legislatura i que el Constitucional ha anul·lat. Per tant, això és el primer que hem de restituir. Hi ha un acord entre Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP per fer això? Estem parlant-ne. Per tant, aquest és el conjunt de l'estratègia que hem de construir. Hem de construir també institucionalitat republicana alternativa a el que avui és un Parlament i un govern desdibuixats pel 155 i el 135. Per tant, estem parlant de crear una assemblea d'electes, una assemblea nacional alternativa, diguéssim, al que és el Parlament i el govern avui, un contrapoder polític que ens permeti fer sobirania republicana, avançar cap al procés constituent. Tot això és del que estem parlant. Amb moltes coses ens posarem d'acord i treballarem conjuntament. Amb algunes, amb absolut consens i amb absolut acord. Amb altres, amb un acord suficient com per tirar endavant. I en altres, doncs, amb molt desacord, com és ara el cas de la investidura o de la formació de govern. Escolti, ara parlava de la mobilització social, de la desobediència civil. M'agradaria observar amb vostè un atac que van fer el cap de setmana passat, l'organització Arran, pròxima a la CUP, contra els jutjats de Gavà, Sabadell i Granollers. En aquest cas, tenia relació amb la sentència de la manada. La denúncia era la justícia patriarcal davant d'aquesta sentència. En un vídeo difós al seu compte de Twitter, ara l'estem veient, es pot veure com diversos membres trenquen els vidres dels accessos als jutjats a cops de martell, fan diverses pintades on es pot llegir «Això és una guerra contra la justícia patriarcal, defensem-nos juntes». M'agradaria saber si vostè és partidari d'aquestes accions. Miri, nosaltres tenim com a principi, des de la CUP, de no entrar en valoracions del que fan altres organitzacions polítiques. Home, però quan hi ha atacs d'altres signes, sincerament, jo els he sentit. M'agradaria saber-ho. Arran és una organització sobirana, és una organització independent, amb la qual compartim aspectes importants a nivell ideològic i a nivell d'objectius polítics. Arran, com la CUP, forma part del moviment ampli, plural i divers, que és l'esquerra independentista, però nosaltres tenim per principi, com a CUP, el de la no ingerència i el de no entrar en valoracions de les accions que fan altres organitzacions polítiques diferents a la nostra. Això sigui dit per endavant. D'altra banda, pensi vostè que la sentència de la manada ha generat una indignació enorme, brutal. No només arran, no només a la CUP o a l'esquerra independentista, sinó a tota la societat. És a dir, una vegada més, la judicatura, la justícia espanyola, ha demostrat no només que no hi ha una independència judicial, una separació de poders, que la justícia està fortament ideologitzada cap a la dreta i cap a l'extrema dreta i cap a posicions molt reaccionàries, sinó en aquest cas, a més, ha demostrat, en fi, un posicionament masclista i patriarcal inacceptable i inassumible. No, jo li demanava pel tipus de protesta. I això ha generat... No pel motiu o legítim d'indignació. Però pensi que això ha generat una indignació i una ràbia impressionant en una gran part de la societat, no només en les dones, sinó en tota la societat. I, evidentment, aquí cadascú expressa la indignació i la ràbia com considera més oportú, i nosaltres, en aquest sentit, hem de respectar la llibertat d'expressió. La ràbia i la indignació és absolutament legítima, i la llibertat d'expressió també. Deixi'm preguntar-li, i ara sí que això té a veure amb la qüestió catalana, per entendre'ns, perquè avui ens hem fixat en un article de l'Antoni Puigvert, Síndrome de la granota bullida, en què ell diu que a poc ens anem acostumant, i no parlo per aquests fets concrets, sinó per moltes coses que han passat, a una tensió ambiental, de moment la violència és anecdòtica, de molt baixa intensitat, i fa una enumeració, uns veïns disparats en un balcó d'on penja una estelada, el llançament d'excrements contra l'entrada a la seu de Ciutadans a l'Hospitalet, i va enumerant-los. La pregunta que li faig, senyor Riera, i crec que li faré a partir d'avui, ho inauguro amb vostè, a tots els líders polítics que se seguin aquí, és si creu que des de la responsabilitat dels partits polítics, en aquesta tensió, si es vol, de baixa intensitat, de petits incidents que es van succeint, creu que els responsables polítics estan atiant el foc o estan actuant amb responsabilitat? És a dir, si això va més, ens estarem discutint sobre qui va començar o ens estarem lamentant de no haver fet res per evitar-ho? Miri,
per contestar això, però encara al fil de la seva pregunta anterior, jo el que li vull dir és que el que sí que considero, dir, perquè això últimament s'ha discutit molt, sí, o s'ha posat molt en qüestió, la justícia espanyola ha de ser qüestionada i ha de ser criticada. Ho dic perquè van sortir posicionaments del Consell General de Poder Judicial i de molts estaments de que era intocable i inqüestionable. Doncs no. En una societat democràtica, la justícia i els jutges han de ser criticables i qüestionats. Formen part, haurien de formar part d'un entramat democràtic i, per tant, d'una valoració i una avaluació democràtica continuada. Això en l'estat espanyol, avui per avui, és impensable. Per tant, la justícia espanyola, la judicatura espanyola, que avui està experimentant una deriva antidemocràtica i autoritària inacceptable, ha de poder ser qüestionada i ha de poder ser criticada. Nosaltres no entrem en els mètodes que fa servir cadascú, la llibertat d'expressió em sembla que és evident. En concret, el que vostè em plantejava. Miri, com a concepte general. En el nostre país, efectivament, estem patint episodis de violència, no? Actuacions violentes, cada cop amb més freqüència, amb més intensitat i més preocupants. El 155 és un acte de violència per part de l'Estat. No, no em desviï. No, no, no li desvio perquè li contestaré en detall. A peu de carrer. Sí, sí, a peu de carrer. Escolti'm, exilats i exilades polítiques, presos i preses polítiques. Això és un acte de violència brutal. Sí, i n'hem parlat moltes vegades, però baixi'm aquest detall que avui... Més de 200 actes de l'extrema dreta, més de 200 actes de l'extrema dreta, la que es manifesta en societat civil catalana, al costat del senyor Iceta, de la senyora Arrimadas, del senyor Borrell, etcètera, etcètera, del senyor Albiol, més de 200 actes violents al carrer, a l'espai públic, impunes. Més de 200 impunes. A Sant Andreu de la Barca, amenaces, etcètera, etcètera, contra professorat, contra mestres, contra treballadors i treballadores públiques, honestos, impecables i digníssims. Ciutadans i el Partit Popular, que volen fracturar la societat catalana amb actuacions clarament violentes en el dia a dia, a través dels mitjans de comunicació... Només em farà el llistat que li convé, senyor Riera? No, no, escolti'm, és que aquesta és la violència. Aquesta és la violència vostè... que està afectant a la nostra societat. Cap altra? No, no en veu cap altra? Sincerament, qualsevol altra violència en aquests moments, que des del meu punt de vista no existeix, és, vaja... irrellevant o anecdòtica en comparació a la violència que l'Estat i els seus aliats polítics estan volent implantar en el nostre país per tal de tensionar-lo, per tal de fracturar-lo, per tal de generar un conflicte dels que ells volen viure políticament de forma carronyaire. Jo crec que, en canvi, el moviment republicà i el moviment independentista el que està demostrant és una capacitat democràtica de mobilització pacífica. Jo no li parlava del moviment en general, li parlava d'aquestes petites coses que van passant. Escolti, són, com vostè diu, molt petites coses que van passant, que formen part d'una llibertat d'expressió política, i que, d'altra banda, escolti, és que no té res a veure, és incomparable. Vostè m'està comparant un fenomen d'una enorme magnitud... No, no, perquè jo no li comparo el 155. Amb una petita... Li comparo això, acció... li comparo efectivament el que comparava avui l'Antoni, que no està comparant el 155 amb res. Sí, però és que hi ha línies editorials i línies d'opinió que volen dir, escolti, aquí hi ha un conflicte violent per les dues parts, des de l'independentisme i per l'Estat espanyol. No, no, no és el conflicte violent, són petits episodis quotidians. Jo li pregunto si això el preocupa, si això l'angoixa, si creu que això políticament... El que em preocupa no són aquests petits aconteixements quotidians, el que em preocupa són els grans aconteixements quotidians de violència per part de l'Estat i els seus aliats. Aquest és el criteri d'opinió de Carla Riera sobre aquesta qüestió. Faré l'experiment amb tothom, i al final de tot farem... I davant d'això, el que vull destacar és la persistent actitud no violenta del moviment republicà, del moviment independentista, que és un exemple internacional de mobilització pacífica i no violenta. I la CUP el que fa és una crida a la mobilització continuada, no violenta, i a la desobediència civil, no violenta, i ho subratllo. Queda clar. Carla Riera, gràcies per passar.